Socio consumidor de la Cooperativa Eléctrica de Castellar desde 1955, Fermín Valle lleva 28 años ininterrumpidos al frente de la misma. De su ingente labor destaca el gran crecimiento experimentado por la cooperativa, así como las instalaciones técnicas y la energía distribuida y comercializada. Principal impulsor de su nueva sede social, ha dirigido también la Federación de Cooperativas Eléctricas de la Comunidad Valenciana. Desde allí luchó firmemente por defender el crecimiento y consolidación de las cooperativas eléctricas hasta la promulgación de las leyes que regularon el sector. Fermín ha estado siempre muy unido a su familia, en especial a su mujer, Josefa Rodrigo, quien hasta su fallecimiento le acompañaba a todas partes. Le entusiasma el fútbol, el teatro y recitar poemas, pero su verdadera pasión ha sido siempre el cooperativismo. Quienes lo conocen destacan de él su entrega y compromiso. Què vaig a contar jo de mon pare? Pues que el volem un muntó i és una persona pues, molt culta, li agrada molt llegir i una memòria que ja la volguera jo per mi, pues això, una persona meravellosa. Un home molt familiar, molt amant de la família i molt amic dels seus amics. Ha sigut una persona molt important per a la cooperativa. En el període que ell ha estat al front de la cooperativa s'han fet moltíssimes coses. La cooperativa ha canviat de dalt a baix, ha canviat tècnicament, ha crescut el número de socis, d'abonats, les instal·lacions tècniques s'han fet pràcticament totes noves. La cooperativa ha sigut per ell molt important. Després de la família ha sigut el més. Ha aconseguit moltes coses. Ha peleat molt, s'ha disgustat molt i tots ho han viscut com algo quasi més important que el treball d'ell, que ha sigut sastre. Ell ha estat en els moments més difícils lluitant per les cooperatives. Quan l'he dit el conveni marco, l'augment vegetatiu, la lluita d'Iberdrola per al creixement vegetatiu. Jo destacaria de Fermín que és una persona que ha lluitat molt per la unitat de les cooperatives, defensar el cooperativisme, sobretot, l'economia social i el benestar de tota la federació. Sobretot, ell ha procurat que hi haguera molta harmonia dins de la federació. Sobretot favorir als socios perquè efectivament la llum siga molt més barata y más asequible para todos. Fermín siempre ha tratado de cohesionar y de que todas las cooperativas eléctricas fueran a una. Creo que eso ha sido también una de sus principales virtudes. A banda de les cooperatives, la il·lusió d'ell era pel poble, evidentment, perquè així se reuneix gent, fan events i coses importants que per ell és una satisfacció també. L'apertura de la seu social, el que fonamentalment, a banda de la tasca professional de la mateixa cooperativa, l'atenció als socis, als clients i demés, culturalment ha suposat un revulsiu, ha suposat també cobrir les carències que tenia la població, perquè així no havia biblioteca pública, així no havia una sala d'exposicions. En el 2002 concretament, internet no n'hi havia, la gent tampoc tenia ordinadors a casa i així tenien possibilitat de poder vindre, tenien el seu ordinador per a connectar-se i treballar. Per a Fermín, el cooperativisme jo crec que és un compromís. Per part d'ell sempre ha sigut un compromís de treball. Ell ha sigut un defensor importantíssim del cooperativisme. Jo crec que, i això es notava més quan ell era president de la federació, ell tenia una preocupació molt gran per les cooperatives que eren més xicotetes, que tenien menys recursos
i podien disposar també de menys personal, ¿no? Fermín no falta una reunión, se pueden contar con los dedos de una mano las reuniones en las que te das la vuelta y no le ves. Y siempre tiene algo que aportar. A Fermín el cooperativisme ha sigut la seva vida i crec que seguirà sent la seva vida. Fermín, jo vull dir-te que moltes gràcies, donar-te les gràcies per tots aquests anys que hem estat treballant junts, per la teua magnífica col·laboració, la teua espenta, la teua ajuda i el confiar sempre en nosaltres. Per això mateixa també crec que aquest reconeixement que te farà la Confederació és molt merescut. Moltes gràcies per tot, Fermín, moltes gràcies. Fermín, continúa siendo como eres, trabajando duro como has trabajado hasta ahora, y el reconocimiento que te hace la Confederación es justo por el trabajo que has realizado durante todos estos años al frente de la cooperativa de Castellar y de la propia Federación. Li diria a Fermín que seguisca com ha seguit, sempre lluitant i donant-nos consells en el que tenim que fer el dia de demà en la cooperativa. Bueno, papá, no sé si ho hauré fet tot lo maravillosamente que tu te mereixes. I, bueno, ja sé que tu eres molt perfeccionista, això mos ho has inculcat a totes, i intentem fer-ho paregut a tu, a vegades no tan bé, però que sàpies que te volem un muntó i que estic molt emocionada d'estar així fent este homenatge.